Doncs continuem aquí al Fòrum Gastronòmic 2026 i ens trobem amb Marc Ramos, el xef del Sinofós. Marc, què tal? Molt bé, content d'estar aquí. Del Sinofós de Girona, no ho hem dit, però jo crec que tampoc cal dir-ho perquè jo crec que has fet una marca amb la cuina que has dissenyat des de l'inici. Jo crec que és reconeixible 100%. Totalment, no? Totalment. Una carta molt propera que et ve de diferents... has passat per grans cases, sobretot per una casa que et va marcar molt, no? Dos, te diria jo. En Harry, que també el coneixes, que és on ens vam conèixer, a tots els llocs on vam estar amb en Harry, Sant Pere del Bosc, principalment, i amb en Rafa. Són els dos llocs que a mi m'han marcat moltíssim. I la carta del Sinofós penso que és molt evident aquestes dos vessants. Hi ha uns plats molt gresques, salvant les distàncies, i llavors tota la part brasa, que és el que, quan estava jo amb en Harry, era el que més fèiem. Sí, sí. Clar, estem parlant d'una cuina reconeixible anava a dir, has perdut real gastronomy, no? És a dir, hòstia, menjar real, no? És a dir, que saps el que menges, detectes que et pots trobar una careta de porc a la brasa espectacular, careta de porc a la brasa, és a dir, un plat que feien a la matança del porc, que feien allà la gent. Exacte. I tu i la fots a la carta. Careta de porc a la brasa espectacular, també. Molta brasa és la nostra identitat i també per l'espai que tenim, on no podem fer gaire cosa més. És necessari que passi tot per la brasa, perquè si no... Tens una cuina oberta. Sí. Allà sentim, els clients senten els crits quan han d'haver-hi. Els crits o les bromes, que també n'hi ha, o... Sí. Això et condiciona? És a dir, que la cuina sigui oberta o t'agrada? O sigui, m'agrada i et condiciona que hi ha coses que no hauríem de dir, però un moment estàs allò relaxat, al final dius coses que dius i fas coses que d'això, però és natural, vull dir, tampoc mai hi ha hagut cap cosa que no se pugui veure, no sé si m'explico. Sempre que dius alguna coseta, alguna broma, al final estem allà, tots som gent jove i fem bromes i, bueno... M'agrada, sí. Si la pregunta és si m'agrada o no, m'agrada. Penso que és molt directe ara el tracte amb el client. I si em fiquessis a una cuina tancada, poder no... notaria que falta alguna cosa. Perquè abans el Sinofós venia del Gresca, que és el mateix, és cuina oberta. I el tracte amb el client és superdirecte. I et veuen què fas, i pregunten, i és divertit, això. Tu, la brasa és la base, és a dir, allà acabes o fas tots els plats, és a dir, des d'una simple ostra a un arròs, la carn, és a dir, aquest concepte brasa, clar, perquè no tingui tot el gust igual, alguna cosa s'ha de fer, és a dir, alguna tècnica, doncs, penses que s'ha de... Sí, hi ha plats de la carta que no passen per la brasa, alguna coseta, hauria de pensar per dir-te-la, però alguna coseta hi ha, però al final també no és el mateix rostir una carbassa tota la tarda en el forn que fer una xuleta un rato o que fer un peix o que no tot té... No és un lloc on hi ha restaurants on surts amb sabor a brasa exagerat. No penso que sigui el cas del Sinofós, perquè fem servir la brasa com a manera de cuinar. Tenim un forn, no tenim una brasa oberta on les coses que fan molt més sabor, ni fumem coses en excés, ni afegim, que hi ha molta gent que ho fa i tothom és lliure de fer el que faci. No afegim després olis fumats a les coses, no ho sobrecarreguem. Fem una cocció natural a la brasa. I jo penso que si és neta i està ben portada, no té per què ser exagerada. Jo no considero que surtis del Sinofós amb la idea, i tampoc ningú m'ho ha dit mai, no crec que surtis amb la idea de que t'ha embafat la nostra brasa, penso. Jo no sé, a tu et veig, no enganyes, ets un tio que quan estàs content ho demostres, quan estàs emprenyat també ho demostres, ets un tio que no enganyes. No sé, ara estàs disfrutant el Sinofós, és un projecte, malgrat ser no ser propietari, és un projecte que te l'has fet teu, és la teva carta, però creus que et pot arribar a cansar al cap d'uns anys fer aquest tipus de cuina? O per no fer, per voler fer altres coses que potser saps que el Sinofós no es podrien fer? Creus que passa això? Crec que de la primera part que me preguntes, el tipus de cuina no, perquè considero que és una cuina viva que al fer producte de temporada canviem molt sovint
no tota la carta, però te diria que la meitat de la carta cada any canvia, és molt sovint i fa que no et cansis. El que sí que me podria arribar a cansar és les dimensions del Sinofos. Les dimensions de lluitar amb una cuina de 2 fogons, de veure que no puc fer més del que faig perquè no puc fer més. Això sí que me podria arribar a dir, hòstia, vull alguna més. L'espai del local és molt maco, és acollidor, però no és un lloc on te'n puguis menjar tranquil i còmode. Aquestes cosetes sí que m'agradaria que... Perquè me contestis, no m'hi veig tota la meva vida, i sóc jove encara, però no m'hi veig molts més anys treballant en un concepte tipus Sinofos. Que podem en Xavi ens animem i diem, hòstia, doncs deixem el Sinofos com el que és i provem de fer alguna altra cosa, o Déu dirà si el dia de demà faig un canvi o no ho sé. Però sí que fa temps que ho penso, que l'espai em té molt limitat. I en som conscients tots, eh? Ja no només de cuina, del que et dic, de l'espai de les taules, de l'espai del client, de l'espai d'emmagatzematge, és un cristo, anem envasant el tall, m'entens? O sigui, el dia a dia és molt complicat, ja estàs acostumat i ja dius, bueno, però són coses que cansen. Però, bueno, el que sí que està cert és això, fent una cuina aparentment sense complicacions, sí que hi ha un component gastronòmic important. És a dir, jo sé que ha passat, doncs, bueno, xef, han passat gent de molt alt nivell doncs, que reclamen molta gastronomia dins els plats i surten encantats de la teva proposta. És a dir, que aquesta simplicitat, entre cometes... Hi ha una cuina de fons, no? Podem dir-ho, i tant, i tant. Hi ha una cuina de fons i que això, doncs... Totalment. És part de la identitat del Sinofos. I penso que per això, ara abans d'obrir, ho parlàvem, que aquests jocs tenen èxit per això també, perquè hi ha una història darrere, uns coneixements darrere, el mateix que li passen en Sito, no? Que tu vas allà a menjar i dius, vale, sí, estic menjant coses senzilles, però aquest tio sap el que està fent, sap el que està tocant, sap quin producte està comprant, com l'està elaborant, això es nota en els restaurants. Que sigui un restaurant està recomanat per la guia, des de fa uns quants anys. Sí, des de... Dels inicis. Sí, crec que el primer va ser el 2022. Ho sentiu bé amb aquesta recomanació, però sobte, saps que molta gent diu la Michelin està apostant doncs, bueno, per aquests locals, diguem-ne, poca vergonya, és a dir, aquests descarats, aquests... Sí, totalment. Saps? Locals, doncs, bueno, on hi ha rock and roll, on hi ha crits, és a dir, doncs, que Michelin sembla que vulgui fugir, doncs, o no, saps? Però, bueno, vulgui fugir també d'un estereotip de restaurant gastronòmic a l'uso i obrir-se, doncs, a altres conceptes, no? Sí, perquè en l'apartat aquest de la recomanació penso que hi entrem nosaltres, no? On el que vens allà és a menjar bé. El següent nivell, que és el VIP Gourmand, si t'hi fixes, ja són un altre tipus de serveis i, evidentment, l'estrella és un altre tipus. Almenys a Catalunya, a Espanya, perquè ara parlàvem, últimament ho estic parlant bastant, vinc d'Estats Units, he estat una setmana als Estats Units, he anat a 3 restaurants amb una estrella Michelin a Texas, i un era una barbacoa on te ficaven a menjar una bandeja de paper. Vaig menjar bé? Sí, i tant, molt bé. Però, hòstia, té una estrella, tio. Per tant, això que dius, jo penso que és un problema que hi ha aquí a Espanya. No sé si perquè al ser una guia francesa veuen que aquí fem millor que ells i el nivell és un altre, perquè a fora d'Espanya, sempre s'ha parlat de França, el nivell no és el mateix que aquí. En el cas del Sinofos és diferent, perquè mai tenen una estrella, perquè el servei no és d'una estrella, el local no és d'una estrella. Hi ha molts factors, però a altres llocs donen estrelles a locals que tampoc ho són, i el servei no ho és. Vull dir... Tu has dit, ara, per finalitzar, doncs, bueno, el tema de França i Espanya, però bueno, jo diria fins i tot el tema de Catalunya i Espanya, no té res a veure. És a dir, el nivell d'exigència que hi ha doncs, a Catalunya no el tens a Espanya, tampoc, a nivell de... Sí, hi ha algunes coses que sí que són punts clars, com que el Sinofos no pot tenir una estrella, però per mi no la pot tenir ni aquí ni a cap lloc. Per un que dèiem, per un tema de concepte, I podem una cuina més gran, ja no parlo de que jo podria optar, però fent les coses totalment diferents. Però el que és el Sinofos no podria accedir a una estrella Michelin, segons el meu punt de vista. Però després te'n vas d'Espanya, tio, i veus coses que dius, hòstia... Què passa? Què passa, exacte. Perfecte. Sí. Doncs tu, escolta'm, mentre no
que sigui pel consumidor per molts anys, que cansis, doncs, perquè et volem veure sovint, volem gaudir, i veure't content, això ja indica que tu també estàs gaudint del que estàs fent. Moltíssim. Merci, Marc, per estar aquí. Un plaer. I ens veiem per aquí pel fòrum. Perfecte. Vinga, merci.